Bueno, ell va néixer, va, això és problema de naixement, que li va faltar oxigen i ara té una paràlisi. El que no l'evoluciona és la mobilitat. Cognitivament va fent, però la mobilitat és el que més li ha afectat. Ja només de sortir de casa, que tenim una farmàcia i un estanc, tot està adaptat, l'únic que no podem pujar és a la vorera. I després pel carrer que puja, ja cap, diguem, cap al Museu Dalí, ambulatori, la vorera hi ha molt estreta i les paroles al mig. Ja no podem passar. Llavors pel carrer de la Jonquera podem passar un tros i l'altre tros ens trobem també que és molt, molt estret i també tenim problemes per passar. I, bueno, i diversos carrers, que tota la vorera és superestreta. I llavors locals també n'hi ha diversos. Els Fleques, Bar, ara van fer la mostra del vi, no van poder entrar perquè hi havia, a la carpa ja no hi havia rampa, el Museu Dalí tampoc està adaptat, només pots fer la part de baix, la part de dalt ja no pots pujar, el Museu dels Joguets no, aquest està superbé. Bé, vam estar parlant amb un regidor de l'Ajuntament que ens va acompanyar, va acompanyar en el meu home, vam fer una ruta pel carrer La Jonquera i van solucionar allò del bar, com hi havia un bar que hi havia les taules al mig, i van solucionar això, però l'altre es va fent molt a poc, però no fan res més. De moment no toquen. Vas allà, els hi comentes i dius ja irem fent, però no, de moment no fan res.